Molt bona vesprada. Els salude des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Arribem un dia més, una setmana més, a este temps de magazín. Anem a entrar ja en matèria directament. Avui hi haurà molta, molta música, música diferent, estils diferents completament. Per exemple, sabien que estem a punt d'escoltar l'himne de la Comunitat Valenciana per primera vegada en una veu femenina, i és d'ací, de la nostra terreta, de la comarca de la Safor. Ella és Montse Bermúdez, estarà avui en el nostre programa. I també ens volem fer ressò, volem compartir l'alegria que suposa rebre un premi per la promoció de la igualtat entre homes i dones dins d'una confraria, d'una germandat, en concret la germandat de la Santíssima Creu de Gandia. Estaran amb nosaltres representants d'esta germandat per a contar-nos per què han rebut este premi de mans de l'Associació Mujeres Cofrades de Cartagena. Però n'hi ha un tercer contingut amb el qual anem a començar. El nom d'Oceans, grup musical, es sona, són d'ací també, de la comarca de la Safor. I recorden este primer tema amb els quals els vam conèixer? Ahí està. Ale, ale, partida de pales. Ale, ale, la festa no pare. Ale, ale, mon anem de cales. Ale, ale, no vull que s'acabe. Entrem ja en matèria en aquest temps de magazín. Demà mateix, divendres, estrenen el seu últim tema i el diumenge el videoclip que acompanya aquesta estrena musical, una nova aposta de la mà d'Oceans. El seu punt de treball central el tenen així molt prop, en Xeraco. Oceans, ens acompanyen ja els tres components i ens alegrem que tinguem casa plena. Borja Casai, Borja, molt bona vesprada. Bona vesprada, com estàs? Sam Petió, molt bona vesprada. Hola. Benvingut de nou, ja feia temps que no mos veiem. Bueno, esteu al complet, podríem dir que està el Benjamín, Marc Castelló. Marc, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, gràcies als tres per acompanyar-nos. Tot va començar allà per el juliol del 2021, no? En aquest videoclip, ja, Alé, Alé, que era un tema molt, molt fresquet, i també el videoclip estava així, la mateixa, era la platja de Xeraco, sí, el videoclip. Bueno, abans d'entrar de ple en aquest nou tema, quina valoració faríeu, perquè són tres anyets i poquet el que porteu en el panorama musical, vull que entres tres, us feu un balanç, esteu satisfets? Diu, per què he vingut jo així? O tot el contrari? Sí, no, de fet, molt contents jo crec, sobretot per la progressió, crec que s'ha vist una professionalitat ascendent en el grup des que van començar, érem molt amateurs, volíem fer moltes coses, però moltes vegades no teníem la ferramenta, no sabíem com fer-ho, i crec que el temps i al final contactes i bones companyies ens han fet progressar musicalment i, bueno, i seguir fins el dia d'avui. Fins el dia d'avui. Jo suposo que tot el que queda, no?, per anar oferint en el món de la música. Evidentment, no, sí, sí, clar, ara estem calfant només. Només calfant motos. Això no ha fet més que començar pràcticament. Bueno, dir al Benjamín, tu vas arribar el 2020, entre el 2020 i 2021 vas començar a collar-se el grup. Tu vas arribar un poquet més tard. Cap a finals del 2021 em va cridar el Xeta, bueno, Borja, i em va dir, tenim una baixa que suplir, t'agradaria formar part de l'equip? I, doncs, de cap que vaig anar. I fins avui ja encarant un 2024 ples de reptes, però que queden moltes emocions que venen per davant. Bueno, demà estreneu en totes les plataformes un nou tema, Tatu. Esta nit. Veneu este tema. Esta nit realment a les 12 ja podeu escoltar a Spotify lo que és el nostre primer single del 2024. I tenim molta il·lusió, la veritat. Moltes ganes de saber què tal la rebuda, com va generant-se, no? I la veritat que sí, que tenim moltes ganes de que ho escolteu i que pugueu donar al final la vostra opinió sobre tot el que ve, que és molt. Tatu, la criatura, com naix? Estem parlant de quin estil musical?
Pues música urbana, reggaeton, al final han fet balloreta per poder perrejar en la disco i també per introduir un poc també aquest tipus de més, a lo millor més ja entrant a lo que és el reggaeton en si, a lo que és a nivell de música en valencià. Sí. I res, més o menys va començar que així el Cheta va portar la idea de Tatu i ja tenia algunes barres escrites, tenia l'estribillo, tenia també alguna estrofa i res, li vam acabar de donar forma, que era poc. La idea estava prou clara i va fer els deures ja a casa. Es va portar sol fer-los prou bé, la veritat. Progressa és que no. Adequadament. Sí. No sé si recordes un poc per quan van vindre a ser les primeres vegades, no, que diem busquem molt els àmbits inexplorats dins de València. Pues així, quan parlem de la progressió d'aquests 3 anys, és una cosa que no ha canviat, vull dir, seguim buscant coses que no es veuen dins d'esta llengua, no sabem el per què, i bueno, al final estem fent la música que ens agrada, sí, en el nostre idioma, però la música més comercial jo crec que pugues trobar ara mateixa dins de per almenys el circuit valencià. Bueno, el reggaeton ara està en totes les llistes, els grans èxits musicals, però és important allò de en valencià. Es manteniu, però no descarteu, o esteu oberts, és a dir, no, nosaltres cantem en valencià o no cantem. A veure, al final és la nostra llengua. Pràcticament ens hem criat tots en el valencià i és com més còmodes estem, fem el dia a dia en valencià, per què no anem a fer música en valencià, si tens la música que escoltem, consumim aquest tipus de concerts, de música, pues, és que era una decisió clara seguir en la llengua valenciana. Estem parlant d'Ale Ale, després, bon, podíem anar vora, això va ser en juliol del 2021 quan es va estrenar este tema, Ale Ale, que diria un tema molt, molt fresquet, no? Jo crec que es va divertir bona cosa, sobretot també gravant ese videoclip en el xiringuito de la platja de Xeraco. Després, si ja anem a l'octubre del 2022, també vam parlar a motiu d'un assumpte que era d'una implicació social absoluta, no? Era una preocupació social, que era les conductes addictives entre la joventut, una campanya a través de Diputació que va comptar amb vosaltres, no? Per això, Ui Trie Jo. Ahí va a donar més un missatge, no? És molt important esa implicació de grup. No vam deixar de ser oceans en aquesta cançó, sí que és de veres que teníem un missatge molt important que donar, però sí que teníem molt clar també que volíem fer-ho des de la part juvenil, des de la part d'un amic. Som mestres al final, joves, com has vist, i no des del punt d'un mestre o d'un pare. Entonces, una manera molt pròxima de al final, no donar una lliçó, sinó aconsellar i diria, això és el que n'hi ha, ho tria jo, tu tria també de tu. Sí, cadascú ja tria, però almenys que tinguin clares les coses i no caure per desconeixement, no? Que sàpiguen el que hi ha, el que pot passar, i a cadascú ja és major, i conseqüent amb els seus actes. I va ser també un poc, com dius, un punt d'inflexió, perquè veníem de fer uns temes, al final autogenerats, la idea parla des del grup, una seguida que volíem portar, i de sobte ens apareix este projecte, que va ser com el primer tema que, clar, que ens demanen què fem, no? Que, no, sí. Que ja no és de nosaltres, no, volem fer un tema, no, ja, per favor, o sigui, ens feu un tema per parlar d'això, i va ser com un punt d'inflexió de dir, que... Ojo, igual. Així és. Bueno, una nit d'estiu. Va ser l'any passat, el 2023, quan va trobar tot un seguit de temes. Un d'ells, per exemple, és Vaya amb mi. Jo crec que, i això també, no? Entre els tres, es nota que sou amics, no? Es tracta de disfrutar-ho, de passar-ho bé. Jo crec que això dels videoclips, com pugui ser en Vaya amb mi i en la resta de videoclips, es tracta de transmetre ese de, che, passa-te-ho bé, i si és amb nosaltres, millor que millor. Jo crec que també donem una imatge d'estar passant molt bé sempre i al final, per darrere, no sempre és així, no? Perquè al final no deixa de ser un treball. No, hi ha molt de treball, clar. Sí, moltes que... hores, molt de sacrifici. Exacte, inclús en el moment, pues, bueno, al final té que n'hi haure una imatge d'alegria i de festa, no? Però bueno, no deixa de ser una cosa seria
I res, al final també em vaya a mi, també ho demanava el tema. I clar, el títol de la cançó diu Vaya a mi, no? És una altra història. Demà esteneu, bueno, a partir de la mitjanit d'avui, en Spotify ja podrem escoltar ese tema Tatu, demà ja en totes les plataformes, i el diumenge videoclip, és a dir, heu treballat. Sí. Demà i videoclip, que no és gens fàcil. Se pot veure molt bé al final el progrés de tota la feina que anem fent en les xarxes socials, vull dir, sobretot últimament estem pegant-li prou a Instagram, TikTok, i potser amb prou de contingut allà és una bona manera de veure el que va passant dins del grup i com no, sí. Pues al final els resultats, no? El tema ja tret i de més, al final allà es veu molt de material. I pues sí, això avui... Diumenge videoclip. Jo vos puc estar una miqueta, podem saber ubicacions, localitzacions... Crec que sí, sí. Podeu dir alguna coseta? Algo que tingui que veure en estatus, també, podem... Home, això era... això és bé habitat. Alguna localització, vull dir, més que res. Ahà. Algun estudi, no? I bueno, algun interior també, alguna gravació en interior... I de més, professional i bueno... Dir per lo menos això sí, que bueno, este videoclip hem tingut l'ajuda i la sort de treballar una vegada més com sempre en Meri. Meri treballa amb nosaltres des de fa molt de temps i bueno... Meri en la crònica. La crònica és correcte. I després Mani, també un col·lega que està dedicant-se prou ara al tema de l'estilisme i de més, va vindre també i ens va ajudar molt en el... en el tema, més molta gent que està implicada, que al final si ens fiquem a donar gràcies, però igual no pararíem, però bueno, que... I el problema és que sempre se t'oblida algú. Ja. Sempre se t'oblida algú. El millor és dir a totes les persones que han tingut alguna cosa a veure en aquest projecte i que estan al nostre costat. Totalment. Se sentiu volguts, arropats i recolzats? Sí, sobretot en la presentació d'aquest nou tema, que vam fer un poquet de campanya de màrqueting i de merchant que vam estar venent. I poquet a poquet anem notant-ho més. I veure el recolzament de la gent i com volien Oceans i els li agradaven les noves cançons que estàvem traient. Jo crec que en certa manera, molt agraïts. Més que mai, perquè igual que hem notat l'ascens en la professionalitat, doncs també al final s'acaba notant en què vas fent la família a poc a poc més gran i bueno, a dia d'avui doncs podem donar gràcies a tota la gent que tenim, de tots els missatges que rebem i de tot el que anem generant i creant. I el que queda. Queda molta guerra musical que donar. Totalment. Bon dia, Sam. Això no ha fet més que començar. Estic calfant. Tatu. A partir d'esta mitjanit ja s'estrena, la podem escoltar en Spotify, a partir de demà en totes les plataformes i diumenge el videoclip d'este primer single del 2024 d'Oceans. Per cert, que teniu un propi canal de YouTube, Oceans Group, dièresi en la A, i ahir vos poden fer el recorregut de fins ara i tot el que aneu traient. Correcte. Moltíssimes gràcies. Ja sabeu que sempre estem ací, tenim les portes obertes, perquè volem seguir caminant amb vosaltres aquest recorregut musical tan llarg que vos queda. Feu sentir-nos casa nostra, així que moltes gràcies a vosaltres i seguirem en contacte de segur contant-vos tot el que anem fent. El que aneu fent, perfecte. Borja, Sam, Marc, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins la pròxima i disfrutem. Gràcies. De música a música. Perquè podem parlar ara d'intensitat i emoció. L'himne de la Comunitat Valenciana per primera vegada en una veu femenina, la soprano Montse Bermúdez, que està ací a Gandia, té una acadèmia de cant ací a Gandia. Un avanç molt, molt xicotet perquè encara no s'ha estrenat en xarxes socials. Ahí està. Acabem de veure ara mateixa un extracte, jo diria un xicotet extracte del que és el conjunt d'este himne de València, de la Comunitat Valenciana, per primera vegada íntegrament i a soles amb una veu femenina. Un himne, ja saben, visca València, visca, visca, visca. Així n'acaba, però no acabem, perquè anem a començar la presentació, la prèvia de la presentació d'este himne.
la soprano Montse Bermúdez. Torna a estar amb nosaltres. Montse, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. Bueno, un placer estar con... Tengo un placer tornar a veremos les cares. Himno de València, por primera vez, con una voz femenina. Así es. ¿Un sueño, un somni fer realitat? Totalmente. Era un sueño que tenía ya hace mucho, mucho tiempo, porque llevo cantando ya unos cuantos años, digamos que desde el siglo pasado. Sí. finales del siglo pasado. Y este sueño se forjó poco a poco, porque cuando empecé a ser músico, a tocar en la banda, el saxofón... En la de Xàtiva. En Játiva, sí, estaba entonces en Játiva. Allí siempre se acababan los conciertos con el himno de Valencia. Era la última pieza que se interpretaba. Sí. Y entonces, en estos momentos, todo el público se levantaba y eran nuestro coro de excepción. Emoción absoluta. Emoción, y enseguida saltaban lágrimas, era muy, muy fuerte, ¿no? Y a los años empecé a cantar y siempre había visto que a veces venían tenores, qué tal, pero nunca se cantaba por mujer. Y yo era una pieza, es una pieza que me encanta, me vuelve loca, o sea, pienso que está muy, muy bien hecha y que podemos estar muy orgullosos del himno que tenemos, musical y vocalmente, es una pasada. Y entonces tenía muchas ganas de cantarlo y lo he podido cantar en alguna ocasión, algunas falleras mayores y más que me han llamado, pero no estaba grabado y miraba y nunca estaba grabado por mujer. Digo, esto tiene que cambiar. Bueno, alguna vegada, alguna veu femenina, pero siempre... no en solitario, siempre reforzada o ahí a la sombra con un tenor. Con un tenor, exacto. Siempre se canta tenor y en el caso que han intervenido en mujeres normalmente van acompañando a tenor. Las veces que yo la canté, las canté sola, ¿no? Sí. Pero sí que es cierto que es como otras piezas, ¿no? Que son de hombre y se canta siempre en hombre. Esta es la primera vegada que la grabes, grabación inédita. Sí. El próximo lunes, el día 22... Sí. Se estrena a partir de las 12 en todas las plataformas. En todas las plataformas. Va a ser la primera vez también que hago un estreno así grande, porque claro, antes, la otra vez que hice disco, ya hace unos cuantos años, que era sobre otro tema, habían discográficas y realmente era lo que te promocionaba y te llevaba, pero ahora va a ser totalmente digital. Sí. Así que ya está puesto en todas las plataformas digitales en música, ya puesto para lanzamiento el día de San Vicente, el próximo lunes, día 22, a las 12 del mediodía, que creo que es una hora de concert. Sí, el día de San Vicente, molt valencià, una jornada molt valenciana, no només en plataformas, sino también canal de YouTube, Montse Bermúdez. Sí, sí, en mi canal de YouTube también va a estar lo que es el videoclip. Sí. Voy a poner el videoclip, que bueno, he tenido el apoyo de Aga Domínguez, de aquí de Gandía, y de Salva Gregori también. En fotografía. Gran fotógrafo. Sí. Experto en fallas. Ahí están. Los dos son expertos en fallas. Me han apoyado muchísimo. Nos conocemos por el mundo de las bodas, que hemos coincidido mucho. En fin, desde aquí, mi agradecimiento. Y nada, y es fantástico porque van a salir falleras mayores. Así es. Estamos hablando de fotógrafos Salva Gregori y Aga Domínguez Producciones, que conocen como el que más el mundo de las fallas. Totalmente. Y se nota en ese videoclip. Yo voy a agradecerte que primera, que hagis pensat en nosaltres per a obrir un poquet de gana, no? Claro. De posar la mel en la boca per a que la gent tinga gana d'escoltar íntegrament ese himne en la teua veu, en una veu femenina de soprano, i per deixar-nos també veure algunes imatges, no? I en aquestes imatges vemos que el mundo de les falles està presente. Daniela Serralta, fallera major infantil de Gandia 2024, i Marta Lozano, fallera major de Gandia 2024, apareixen. Pero anteriores también, sí. ¿No? Otras anteriores, otras falleras de años anteriores, salen también el mundo de las fallas, sale el mundo de la danza valenciana, sale el mundo de, bueno, la Virgen de los Desamparados no podía faltar, salen también imágenes de nuestra grandísima naturaleza, ¿no? De lo que tenemos, de dron y demás. Sí, patrimonio. Que son patrimonio, todo. Edificios. Y sale también, por supuesto, las fallas quemando y ¡pum! La trona. La trona. Eso ya lo dije. En Valencia Diem es que aborrona. Y es que el himne de la Comunidad Valenciana, el himne de Valencia, aborrona. Eso de Germás Vingau, al Seuse. Sí. Reconozco que íntegra no me conozco la letra, pero yo creo que soy la oveja negra, despoqués, ¿no? Sí. Pero sí que, conegues o no conegues,
No, emoció al 100%, molt intens este himne. El audio que se lo he dado a escuchar a algunas personas, ¿no? ¿Qué te parece? Yo reconozco que soy uno de los privilegiados que te ha escuchado. Fantástico. Sí, y fantástico. La verdad es que te emociona mucho esto y de verdad estoy muy emocionada. Decías tú que todo empezó cuando en esa banda primitiva de Xàtiva, ¿no? Que siempre en Escocés acababa la última... ¿Sí? Perdón, también he tocado aquí en la de Gandía, en San Francisco de Borja, y hasta en el Grau, donde he ido viviendo, he ido tocando en la banda. Claro, pero y en todas las bandas lo he tocado, pero los orígenes... Los orígenes portan a esa banda primitiva 10 y venenaba esa edad, porque eran 12 añets que tenías. Sí. ¿No? Satisfeta de la evolución... Sí, yo... Que estás tenint, perquè això no s'ha acabat. Exacto. Yo creo que el que nace músico, muere músico. Puedes tocar o no tocar. Puedes cantar o no cantar, pero eso lo llevas en tu corazón y siempre lo tienes. Y eso las personas que son cantantes o músicos lo saben y lo sienten así. Entonces, desde niña era cuestión de que me encontrara con la música. Sí. Y tuve la suerte de estar aquí en Valencia y de estar con las bandas que hacen una labor extraordinaria. Por la música y por los músicos. Porque ahora desde el mundo del canto lo veo, ¿no? Sí. Que la base musical que hay aquí en Valencia es muy buena y la sensibilización, el hacer conciertos cada X meses diferentes, te da una musicalidad que después distingue a los músicos valencianos del resto de músicos. No, aquí hay una muy buena cantera. Wow. Y si no que tú contena tú, en esa escuela de cant, Montse Bermúdez, que per ahí pasen molt joves, no tan joves, gent que vol, que té una base, perquè jo suposo que qui va a la teua escola és que ja té una base, o també es dona el moment de dir, mira, és que no vales. Poques vegades, és un compromís. Però jo crec que hay que ser sincero. No perdre el temps. No, i hablar-lo con les persones, i hay persones que realment les va a costar. Tengo ahora una persona, porque estoy dando por internet, que es de Chile. Y esta señora lo único que me decía es que ella quería cantar bello sus mantras. Y la verdad es que tiene dificultad con el oído, pero realmente tiene un umbral, digamos, mínimo de oído que le está permitiendo empezar a afinar ya con 8 clases. Ajá, ya está afinando, ya está empezando a afinar, ya ha empezado a coger la escala y ahora ya le estoy subiendo hacia arriba los agudos. Agudos ya de verdad. Yo supongo, Montse, que tú, el donar-ho tu tot, ¿no? En un escenari, en un projecte musical, i al mateix temps ajudar altres persones, perquè tu saps el que és quan és passió per la música i que t'ajuden, lo important que suposa, ¿no? Per a formar-te. Sí, yo siempre he tenido la suerte de que a mí me han ayudado, o sea, cuando yo he estado empezando, sin yo saberlo, porque yo era una cría, ante ciertas dificultades sí que habían hablado por mí y todo eso, ¿no? Y yo ahora mismo tengo la suerte porque, bueno, ya que nos conocemos muchos años, sabes que he tenido varias profesiones, aunque la música siempre ha sido el pedal, ¿no? Pero en fin, por circunstancias en principio volía apuntar para periodista también. Sí, pero que ahora me lo pienso, digo, ¿por qué no acabé? Porque realmente soy comunicadora, pero mira. Sí, pasé por pero moltes vessants, ¿no? Dices tú, profesionals. Y siempre creo que la música es un arte como muy humano y que hace que las personas, ¡pam!, contacten. Ajá. Las sensibilidades. Entonces, eso es muy bonito y puedes ayudar mucho, tanto al que la interpreta como al que la recibe. Porque también cuando cantas, por ejemplo, en hospitales o cantas en ciertas circunstancias, ¿no? Ves cómo las personas se hacen humanas. Yo por eso creo que nunca la inteligencia artificial nos va a quitar el trabajo. No, para nada. Y si lo hace, mal vamos, por muy mal camino. Entonces, vamos. Siempre se puede ayudar en ese sentido, ¿no? Que llegas a las personas y les puedes ayudar desde un punto de vista como muy interno, muy de dentro. Voy a recuperar una frase que tú has dicho, creo que es tuya, cuando por la interpretación, ¿no? Por parte de una mujer de este himno, porque los corazones de las mujeres valencianas también lo sienten muy adentro y deben cantarlo con fuerza y pasión. Yo creo que eso está clarísimo. Sí, está clarísimo, mía. ¿No? Que las mujeres lo sienten, evidentemente. Claro.
claro, porque tienen que cantarlo siempre, hombre, es que me encanta, ¿eh? Sí, que me encanta. He sido yo la primera que me han llamado a mí y he dicho, no, que lo cante un compañero. Después dije, ¿por qué no lo cante yo? Ah, ¿y no te arrepientes? No, de haberlo hecho. No, en absoluto. Con permiso de Francisco. Hay compañeros que me encantan. Supongo que hablando del himno de Valencia, nos vamos a Francisco. Mundo, claro. Yo creo que todo el mundo, el himno de Valencia. ¿Hasta ahora? Francisco. Sí. Hasta ahora, porque hasta ahora será Francisco y también Montse Bermúdez. Pero es habitual, ¿no? Esa conexión, el hilo con Francisco, además. Totalmente. Que una voz fantástica. Francisco al menos en ese momento, ahora no sé. No, Francisco tiene una voz y una sensibilidad muy especial, siempre la ha tenido. Y aunque él, digamos, empezó con la música ligera, yo creo que en Alcoy han habido, y en esa zona, hay voces ases, como puede ser Camilo VI, Nino, en fin, aquella zona ha dado voces muy, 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 muy especiales. Y la de Francisco lo es. O sea que no tengo nada que decir, aquí todo el mundo aporta. Bueno, pues a partir de ahora, la voz de Montse Bermúdez también es fantástica para el himno de la Comunitat Valenciana. Gracias. El próximo dilluns, a partir de les 12 del migdia, en totes les plataformes, també en el canal de YouTube Montse Bermúdez, se estrena este tema per primera vegada de forma íntegra i a soles amb una veu femenina, l'himne de la Comunitat Valenciana. I tenim el luxe de poder dir que és a través de la soprano d'ací, de la nostra terreta, Montse Bermúdez. Una abraçada. Moltíssimes Siempre gràcies. És un placer Siempre. Estar aquí contigo, que nos visites y con estas noticias, pues más que justificado. Tengo otra, ¿eh? ¿Tienes otra? Será para principios de febrero, pero hay hay gala solidaria. Hay gala solidaria en febrero. En el Teatro Serrano. ¿Vencimos o contes? Vinqui vos o conté. Algo me suena. Espera ahí, Gala Benéfica, Teatre Serrano, cuarta edición, algo me suena. Vencimos o contes. Sí, ¿val? Perfecte. De momento anem el protagonisme Moltíssimes al himne. Gràcies. Una abraçada. Moltíssimes gràcies, Montse, gràcies. Fins la pròxima. Fins la pròxima. Seguim nosaltres i ara parlem sobre un reconeixement important en l'àmbit estatal a la Germandat de la Santíssima Creu de Gandia. El que es reconeix amb la Santíssima Creu de Gandia és l'esforç i compromís de la cofradia amb la promoció de la igualtat cofrade dins de la Germandat. I este reconeixement que atorga l'Associació Mujeres Cofrades de Cartagena suposa un estímul per a seguir treballant en la construcció d'una comunitat cofrade més inclusiva, justa i equitativa. Així les meves mans, tinc el dossier 60 pàgines que ha lliurat la Germandat a la entitat que li ha atorgat este premi, el Premi Nacional Passos 2024 a favor de la igualtat en l'àmbit cofrade espanyol. És a dir, estem parlant d'un reconeixement en l'àmbit estatal i ha anat per a la Santíssima Creu de Gandia. Volem compartir-ho amb les persones que representen a esta germandat. No podia faltar Carlos Costa, que és el germà major. Molt bona vesprada, Carlos. Bona vesprada. Dani. Enhorabona per la part que el pertoca. Moltes gràcies. Que és molt i també, evidentment, podríem dir que en aquesta entrevista les dones en aquesta entrevista reflecteixen aquesta presència, perquè són majoria les dones. Ella és la cambrera Cristina Miñana. Cristina, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. Enhorabona també. Gràcies. Per la part que el toca. Molt orgullosa. I com a vicegermana major, Maria José Simó. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies. Espero que el coll vagi bé. Sí, poquet a poquet. Va millorant, sí. Va millor. Bueno, primer, un dels premis, Premi Nacional Passos a favor de la igualtat en l'àmbit cofrade espanyol. N'hi ha moltes raons per arribar a aquest premi, no, Carlos? Sí, la veritat és que, bueno, tot això ha vingut un poquet de sobte, no? Perquè quan vam començar fa 10 anys a preparar el llibre, vam veure, sobretot en la recta final, que la dona havia tingut un paper molt rellevant. Primer, en segon pla, els deberes que bueno, fer altres tasques, com estar al costat, preparant per a tota la família, tindre-ho tot enllestit per a cada Setmana Santa. Però veiem que la nostra associació ja en 1885, es fundem en, o sea, els inicis són de 1875, i 10 anys després, 1885, en els nostres estatuts ja reconeix que pot formar part de l'associació la dona pagant una peseta de quota, però clar, formes part de l'associació però no pots desfilar. No serà fins ja en la dècada de 1980, és a dir, quasi pues, 100 anys després, quan ja poden desfilar plenament en ple dret, però bueno, ja són diversos documents, perquè també en els estatuts de 1940, després de la guerra, en la refundació, també apareix reflectida pues,
pues, que la figura de la dona no sols com a cambrera, sinó que podia estar en l'associació de ple dret, però sí, també sense poder eixir, no? I bueno, pues, tot això ho hem posat en un recull en aquest dossier, que és quan ho hem enviat a vam veure que hi havia un concurs a nivell nacional de sí, les Mujeres Cofrades de Cartagena, i vam dir, pues, anem a llançar-nos. No sols per això, no? Perquè ara després també veurem que l'any 2000 va ser un revulsiu, perquè la dona va començar a tindre un auge molt important, val? En aquests últims 24 anys, la dona ha agarrat un impuls molt important, jo crec que necessari, sí, que gràcies a Salvador Frasquet, que va crear la segona imatge i la secció de dones en l'any 2005, pues va fer que va ser un revulsiu, perquè ara actualment més de la meitat dels cens confrare són dones, estem parlant del 52%. 54%, més del 54%. Per això que, i en la directiva sí que som el 70% dones front al 30%, i això és, bueno, pues, és significatiu. Clar, en qui ens recolzem i en qui ens ajudem i en totes les dones que estan presents en tots els actes, és gràcies, pues, a aquesta involucració, pues, a la involucració de la dona en la germandat. Amb permís de pegar a parlar, perquè Maria José és una de les primeres dones en processonar allà per la dècada dels 80 a principis, però primer, allò de moltes dones estaven però estaven a la sombra, i això la cambrera sap molt bé, Cristina, el que estem parlant, perquè tu eres dona de confrade des de la dècada de 50-60, és a dir, tu estaves a la sombra absolutament com a dona de confrare, sí, no? Sí, sí. I el 2006 comences a processonar. Sí. Com recordes aquests temps? Ai, molt bonicos. El primer any, que va ser en el 2006, tenia molta alegria de veure que podíem processionar el nostre hàbit i tot. Eren moltíssim, bueno, no tantes, però després ja en van ser moltíssimes, sí, més, i eren molt amigues. Ens ajuntàvem molt i parlàvem molt de la cofradia. Fent feina, perquè tenien que arreglar coses i ens enviaven a puestos i tot, però sí, que estàvem molt contentes. Però en aquesta dècada de 50-60, tu simplement eres dona de cofrade. Sí, no, no es podia ser més? No. Com a dona? Sí. No podíem, no és que no podia ni dir-ho. De volem eixir perquè... On tenien que anar si ens amortallaven els peus? Sí, la resignació absoluta, es vivia d'una altra manera. Sí, no? Molt, molt diferent ara, molt, sí, molt diferent. Mm. Però també era bonica, però molt diferent ara. Ah. Estem més involucrades i més ajudem més i estem més dins del pas. Jo ara vull que Maria José em diga, clar, el 1980 s'aprova la participació de la dona en les processons, en el 82 la entrada de dones en la junta directiva, de les primeres dones en processonar principis de la dècada dels 80, no? Sí, de les primeres. Bueno, lo que passava que com la majoria de moltes persones de la meva edat, de moltes dones, pues anaven darrere dels pares que volíem eixir i que volíem eixir, i fins que no van autoritzar en els anys 80 a poder eixir, mon pare, jo li ho deia, sempre deia, no puede salir, no puede salir. I en l'any 83 sempre va dir, ara ja. I entonces vaig eixir, vaig començar a eixir. I vaig començar a eixir en l'hàbit d'ell. Em va dir, mira, tu te poses el meu hàbit i tu eixes. I vaig eixir en l'hàbit d'ell molts anys, fins que me'l vaig fer el meu. Claro, l'emoció que jo sentia en aquests moments, una cosa que havia lograt després de tants anys, i vaig aprofitar per començar a introduir als meus nebots de família, vaig introduir a tots els meus nebots, sí, més a la meva germana també, o sigui que vam començar a incorporar-nos tota la família i a més cosines i nebodes. O sea que veixíem a 8 persones normalment de tota la família, entre elles quasi totes dones. Així és, important, aquesta evolució, i després hi ha la junta directiva, perquè tu en el teu cas, Cristina, també passes, hem dit que el 2006 comences a processonar i després ja passes, no?, a formar part de la directiva també. Sí, ja ens posen en el puesto que animació social, ens envien a fer els flares i també a arreglar les coses del pas, a asear-lo, a arreglar-lo, si està per arreglar alguna cosa, l'arreglàvem, sí, ja està enclavada ese dins. La puesta a punto, eso, que estiguera immaculada, no? Sí. La imatge. 2005, jo crec que va ser un moment també molt, molt puntual. Especial per a mi.
Sí. Germanes, hermanas de María Magdalena. Sí. En el 2004 yo ya per Salvador Frasquet em va introduir en la junta directiva i ell va presentar el projecte de la segona imatge. Entonces jo em vaig oferir a coordinar esta segona imatge, però que introduïren dones. Ah. Dones que acompanyaren a esta imatge. Entonces em vaig encarregar de coordinar. El primer any, que va ser el 2005, en va emixir 8. Estàvem apuntades 9, però va emixir 8. A l'any i va emixir sense uniforme, vestides de negre en un siri, perquè clar, no va donar temps a preparar-ho tot. Clar. I també no volíem, fins que no fórem més persones, pues fer un uniforme, però a tot és igual. Mm. I l'any següent ja vam començar a eixir, pues en som de 27 a 30, però que normalment tots els anys no siguin les mateixes. Ahir ja vam dissenyar un traje per a portar-lo i ja vam dissenyar el serial que portem, que també el portem diferent, més còmode per a nosaltres, pesa menys. Sí. I a partir d'això, totes les dones que hicim en Maria Magdaleta han creat un vincle d'hermandat, de solidaritat, que ens agrada molt reunir-nos i sempre ens agrada fer moltes coses juntes. Sí, no pareu. No pareu. Sempre no tenim parem. El cap en moviment. Sempre tenim el cap a veure què podem fer de nou. I les dones també, la presència de les dones, Carlos, també està lligada a la incorporació de les matraques, no? 2010 crec que va ser, i va ser una secció de matraques exclusivament de dones. Sí, ahí va ser, quan es va crear, sí que va ser el primer grup, sí que va ser exclusivament de dones. Ara sí. Actualment sí que han entrat per a reforçar pues, més matraques que han entrat pues, homes. Però crec que el reconeixement este és per a tota la germandat, per a la tasca que han fet les diferents juntes directives sí. Des de fa molts anys per la incorporació de la dona, per la lluita de les dones dins de la germandat i dins de la Setmana Santa de Gandia, que també en consta, sí. Pues per poder eixir. Aleshores, aquest reconeixement va no sols per a la germandat, sinó també per a totes les dones actuals, tant germanes de Maria Magdalena, però també confrares que eixen de Vesta, que són moltíssimes, i cada vegada quan obrim està entrant molta gent jove, i sobretot entren xiquets i xiquetes, també entren moltes xiquetes, que és el nostre futur, però també a totes les dones que durant molts anys han estat ahí al peu del canó, que moltes han faltat, però moltes encara continuen vives, doncs aquest reconeixement també va per a elles i per a tota la germandat. I jo suposo que aquest reconeixement, el Premi Nacional Passos a favor de la igualtat en l'àmbit confrare espanyol, recordem, un premi d'àmbit estatal, vos encoratja, no? És una espeta per a dir queda molt més per anar fent, no? Perquè sí. no tanqueu ja la paraeta, per dir-ho d'alguna manera, no. En aquest sentit, no? La igualtat és de veres que tenim que continuar treballant-la, potenciant la tasca de la cambrera, que jo crec que ha d'estar al mateix rango que el germà major, perquè representa, igual que representa el germà major, representa la cambrera. Jo crec que així tenim dos exemples de les dues últimes cambreres que han estat al peu del canó, han deixat la lleu, i després, a l'hora de replegar el premi, que el tenim que replegar este dissabte 20 en Cartagena, al Teatre Romà, sí que és de veres que hem llançat a veure qui volia vindre a replegar el premi i hem plenat un autobús. Això t'ha de preguntar-te. Clar, hem plenat un autobús, sobretot de dones, que han volgut acompanyar-nos per a pues, aquest moment tan important i històric per a la nostra germandat, que a les seues portes del 150 aniversari pues, tenim este al·licient i este reconeixement que bueno, pues, està molt bé. Bueno, i també diu molt de vosaltres que quan feu extensiu este premi, que l'Associació de Mujeres Cofrades de Cartagena s'ha fixat en el vostre dossier, diu molt de vosaltres per a quan dieu que fem extensiu al conjunt de la Setmana Santa de Gandia, esos tres adjectius, més inclusiva, justa i equitativa. Es quedes sense temps. Enhorabona per aquest reconeixement. Sempre és agrada. Sempre hi ha molts motius per a parlar de la Setmana Santa, més enllà el que diuen sempre, no? Sí, sí. Més enllà dels dies centrals. Allà de tot l'any. Moltes gràcies. Bueno, pues, enhorabona, Carlos, Cristina, Maria José, gràcies per la visita. A disfrutar, que vaig a veure aquest viatge, a disfrutar-ho i a celebrar-ho. I a seguir treballant per la igualtat amb passió, com es mereix la Setmana Santa de Gandia. Moltes gràcies. Gràcies. Una abraçada. I han vist, la Setmana Santa de Gandia torna a ser exemple en tot el territori estatal, en aquest cas en l'àmbit d'allò de la igualtat entre homes i dones. I en la germandat de la Santíssima Creu tenim
un bon exemple en el qual reflectir ese treball i esa promoció per la igualtat. Per nostra part, no res més. Gràcies per estar ahí i si tenen ganes de més, ja saben, el millor lloc, així, en el magazín de Teresa Folos, esperem.